si el govern de Catalunya avui hagués de prendre les decisions en una situació anàloga a la que es van trobar, serien les mateixes, és a dir, faríem exactament el mateix i, per tant, assumiríem també tota la responsabilitat davant d'aquells que consideren que un estat de dret no es muscula i no es solidifica a partir de la participació, sinó a partir de la judicialització. Thank you.